A la primera catalana, empat sense gols en el derbi Baix Vallèsà entre Parets i Mollet. Els dos equips han gaudit d'ocasions clares per marcar, però el marcador no s'ha mogut. Empat a 0 en el derbi entre el Parets i el Mollet, en un partit on només hi han faltat els gols. Durant els primers minuts, els d'Albert Càmara han dominat la possessió de la pilota i han trepitjat en perill l'àrea rival. A l'esquerra de l'atac molletà, Castro ha tingut la seva, però Manu acaba bloquejant el llançament de l'extrem molletà. Per la seva banda, el Parets ha tret profit dels espais al contraatac. De fet, podria haver estrenat l'electrònic si Horti hagués estat més viu en aquesta acció. Tot i aquesta arribada, l'ocasió més clara de la primera meitat ha dut segell visitant. Gran combinació per l'esquerra entre Castro i Estrada, que acaba amb la rematada del nou molletà. Un xut que el pal de la porteria paratana acaba refusant. Després de veure com el rival estava a punt de marcar, al minut 39 el Parets s'ha quedat amb 10 jugadors per l'expulsió d'Arroyo, que veia la segona groga per aquesta falta sobre Balaguer. A la represa, tot i la inferioritat numèrica, ha estat el Parets el que ha generat més perill. Una de les més clares dels locals ha estat aquesta passada llarga cap a Pedro Lino, que acaba xocant amb Sito. Una acció on els de Viriato Álvarez han demanat penal. El gran protagonista de l'últim tram de partit ha estat Víctor Vilarrasa. El porter paratà ha realitzat dues grans intervencions per mantenir la seva porteria a zero i el seu equip dins el compromís. Els últims minuts de partit han estat d'autèntic infart. Primer, el Parets ha estat a punt de marcar, però un Santiago Salvador posa la cama per evitar el gol. A l'altra banda del camp, ja en el temps d'afegit, ha arribat una de les jugades polèmiques del partit, quan l'àrbitre ha assenyalat fora de joc en aquest gol de Fàbregas. Una decisió que, a més, ha acabat amb l'expulsió d'Albert Corzo. Sabe a poco, porque son es un puntito, nos gustaría, como en todos los partidos, llevarnos los tres puntos, pero bueno, no, mal sabor de boca tampoco. Yo creo que está bien, para ser un derbi hemos dado todo lo que teníamos que dar, a lo mejor nos ha faltado un poquito más, pero está bien el puntito. És el primer partit en tota la temporada que no dominem en pilota, que sí que ens han tingut potser més sotmesos que normalment. La veritat és que bueno, el plantejament ens ha sorprès una miqueta i per això pues, suposo que ha sigut el que ells han tingut més domini. Nosaltres hem sortit o hem intentat sortir més a les contres, tot i que no sense encert. I sí que a partir de l'expulsió crec que a l'equip li costa molt. És molt impacient, no circula, perd el posicionament contínuament. Bueno, és una cosa a treballar urgentment perquè portem 5 partits i dels 5 partits ens hem quedat amb l'avantatge numèric en 3 partits i crec que l'equip no ha acabat de treure-li profit a una situació molt ventajosa. Hemos sabido sufrir, hemos mantenido la portería a cero, que era lo importante, y en esa segunda parte donde nos hemos encontrado bien, pues a nivel de juego sí, exacto, a toma de decisiones, porque hemos generado muchas situaciones de gol o peligro del rival, pero no hemos generado muchas ocasiones claras para meter el gol. D'aquesta manera s'ha tancat el derbi entre Parets i Mollet, dos equips que amb aquest empat continuen a la part mitja alta de la taula.